La Setmana Internacional del Compost, a la que Catalunya s'aboca, té per objectiu difondre, explicar d'on surt aquest compost que té gran utilitat per la jardineria i l'agricultura al nostre país. És molt important fer difusió del compostatge, perquè el compostatge reflexa aquell tancament del cicle de la vida d'una forma absolutament natural. Transformem la matèria orgànica, que en aquest cas passa a ser un recurs, tant pel test que tenim als menjadors de casa, com pels horts urbans o els horts rurals, com per l'agricultura en general. Per tant, cal fer compost, cal utilitzar el compost com a fertilitzant orgànic i en això aquest compromís de difusió del compost. He après a fer moltes coses del compost. A posar 2 cullerades de fang i una de compost. I després poses la tomatera i li poses terra. Que és una cosa molt divertida, ho pots fer amb els amics. El compost ho podem fer a casa amb la resta de residus orgànics que tenim i així aprofitar aquesta terra perquè sigui més nutritiva per poder plantar aliment ecològic.